dic Dylan i soc de l'escola l'Areny. Avui anem d'excursió a l'Aventura Blava. Anem a fer vela! Farem un taller de nusos i anirem a un vaixell. Us recomano que proveu Aventura Blava! Avui a les 9 hem anat a l'escola i ens han vingut a buscar amb autocar. Quan hem arribat aquí hem esmorzat i hem anat com en un local en què ens han ensenyat a fer nusos de pescador i diferents tipus de barques. No és un nus normal, és el 8. Llavors fa mitja volta més i entra per davant. Veieu? Llavors estirem de les dues puntes. Ha de tenir forma de 8. Hem fet una activitat xulíssima de nusos marins. Primer hem fet un nus de 8, després una de cep, que quasi a ningú l'ha sortit, i després al final hem fet una pulsera. Bones, soc Xavi, director del Prat de Llobregat, del Centre Municipal de Vela, i aquí estem presentant una mica l'Aventura Blava, que és per nosaltres i per tots els nens que tenim aquí al darrere. El que fem és passar un dia espectacular amb un petit taller de nusos que s'ho passen superbé, s'emporten un regal que és una pulsera i també apropem l'esport de la vela que surten a navegar i gaudeixen d'un dia espectacular. Vam conèixer el projecte d'Aventura Blava gràcies a que altres escoles conegudes de la comarca ens van estar informant i vam creure convenient intentar realitzar aquest projecte per diversos objectius. Primer, perquè vivim en una escola que la situació econòmica de les famílies és la que és. Molts alumnes no havien vist ni el mar i llavors vam pensar que era una cosa diferent. És un esport que al ser d'una comarca d'interior era poc conegut i que hem estat molt contents, ens han cuidat molt bé, els nens s'ho han passat teta i esperem l'any que ve poder-la tornar a repetir amb els alumnes de quart una altra vegada. Em dic Genís i estic portant l'esclota del floc. Ja fa un parell d'anys que fem l'activitat i la veritat és que és una oportunitat única perquè els nens, tot l'alumnat pugui gaudir d'una activitat que és navegar i poder venir a passar el dia aquí. Una activitat que normalment no poden fer amb les famílies o no tothom i el fet que sigui gratuïta fa que sigui accessible a tothom i tot l'alumnat pugui venir. Ens ho hem passat superbé, és molt relaxant, hem tocat l'aigua, hem cantat, ens hem divertit, hem fet de tot. Molts no havíem tocat el mar, llavors aquest és com una miqueta també el nostre objectiu, apropar el mar, que no només sigui un dia, que si en el futur volen continuar practicant l'esport, doncs genial, i això, transmetre una miqueta aquesta passió. Hola, em dic Arnau i m'agrada portar el barco perquè és com si condueixis un cotxe. El que més m'ha agradat és anar amb la barca i donar moltes voltes. I a mi el que m'ha agradat més de fer vela ha estat que hem pogut portar el timó, cantar i ens hem posat molt bé perquè també hem pogut tocar l'aigua. I a mi el que més m'ha agradat de tot ha estat anar amb vela.